Ripoll, província de Girona, comarca Ripollès, població 10.803 habitants. Destacat, Ripoll és conegut com el bressol de Catalunya. A la ciutat es va construir el monestir més important del país, fundat pel comte Guifré el Pilós, mort el 897, llegendari creador de les 4 barres a l'escut nacional. La capital del Ripollès fou la seu d'una de les biblioteques més completes a la cristandat durant segles i va merèixer l'elogi de Jacint Verdaguer, 1845-1902. En aquest municipi conviuen festes, costums i tradicions de centenars de segles d'història amb edificis i comerços moderns. Tot dins un entorn rural, al punt de confluència entre les valls del Ter i del Freser. A més del monestir, el nucli històric compta amb un atractiu caràcter medieval, nombrosos edificis d'estil modernista i l'interessant Museu Etnogràfic de Ripoll. Festa Major, 11 de maig, Sant Eudald. Té l'Associació de Persones Sordes del Ripollès, fundada el 1975.